Gairebé 300 persones compleixen una pena fent tasques de prevenció de la Covid. Són mesures alternatives a la presó que consisteixen a fer una activitat no retribuïda de benefici social. Hola, buenas. ¿Tenéis cita ya? Sí, para ponernos de los 4 años. I així, atenent als usuaris, és com el David compleix la pena per un delicte lleu de trànsit. Durant 40 jornades ha de fer 4 hores al dia. Los yayos que vienen, que son súper monos, que te cuentan batallitas o te cuentan cosas y tú les puedes echar una mano. ¿Cómo de qué, por favor? La 118. Y ellos acabarán de hacer el alta, te corresponde esa zona, ¿vale? Ahora, al tenerlos a ellos, podemos dedicar a nuestro personal a las tareas administrativas y así poder atender mejor a la ciudadanía. Els penats que fan aquests treballs comunitaris són condemnats per delictes de trànsit, per lesions, per violència masclista i per delictes contra el patrimoni. Aquesta rehabilitació i reincorporació de la persona penada dins del seu hàbitat natural, per tant, no trenca els vincles ni els llaços amb la seva pròpia comunitat sempre que és possible. Els organismes interessats a acollir penats que facin treballs de prevenció de la Covid poden sol·licitar-ho al Departament de Justícia.